Puig anima els valencians i valencianes a visitar la Fira del Llibre i gaudir de l'experiència positiva que aporta el contacte amb llibres i autors. Arranca la 6a edició de la Penya Colosa Trails amb 115 quilòmetres de recorregut per les muntanyes de la província de Castelló. Begís, Moncofa, La Vall d'Uixó i Onda s'alcen amb el triomf del 40è certamen provincial de bandes de Castelló. Música, baix i sobretot bon ambient han sigut els protagonistes del cap de setmana en la 5a Fira d'Abril de Vila-real. La policia local de Vila-real inicia una campanya informativa per a millorar la seguretat en la circulació dins de les rotondes. I avui en els esports repassarem el que ha sigut el cap de setmana dels nostres equips. El Villarreal guanya contra el Leganés a l'Estadi de la Ceràmica per 2-1. En un partit més que polèmic, on Bacambu va tirar una maneta a Europa. El València perd contra el Màlaga en la Rosaleda per 2-0. Els de Boro no van poder remuntar els dos gols de Recio i Sandro anotats en la primera meitat. I el Tau Castelló segella la permanència en l'Ale Boro l'any que ve, a pesar de perdre de manera incomprensible contra el Marín Peixe Galego per 86-93. Benvinguts a TV4, a l'informatiu de la província de Castelló. El president de la Generalitat, Ximo Puig, ha visitat la 52a edició de la Fira del Llibre de València, coincidint amb la celebració de Sant Jordi. Després de visitar les diverses casetes que componen la Fira, la Carpa de la Generalitat i la Carpa Llits, el cap del Consell ha animat els valencians i les valencianes a apropar-se a la Fira del Llibre. El president de la Generalitat, Ximo Puig, ha visitat la 52a edició de la Fira del Llibre de València coincidint amb la celebració de Sant Jordi. Durant el recorregut, en el qual ha estat acompanyat per la directora general de Cultura i Patrimoni, Carmen Amoraga, el cap del Consell ha visitat les diverses casetes que componen la Fira, així com la Carpa de la Generalitat. Puig ha animat els valencians i les valencianes a apropar-se perquè el contacte amb els llibres i els autors és una experiència molt positiva. També ha volgut felicitar el Gremi de Llibrers i la Fundació Full pel seu treball. Jo vull felicitar a l'organització de la Fira del Llibre, que una vegada més està aconseguint superar-se, està superant les expectatives i espero que sigui un gran esdeveniment, com ho és tots els anys, però estan d'una manera especial. Han passat temps molt difícils i en aquests moments jo crec que el llibre, la indústria del llibre valenciana, els llibreters, les editorials, tots estan en un bon moment. El president de la Generalitat també ha destacat que hi ha molts autors valencians nous, en valencià i en castellà, i això dona compte de l'enorme creativitat que té la cultura a la comunitat valenciana. Aquesta edició de la Fira del Llibre presenta el programa més ampli de la seva història i compta amb 60 expositors i 93 casetes, 3 més que en 2017. A més, hi ha 57 editorials valencianes presents, la qual cosa suposa un augment del 20% respecte a l'any anterior. I Sant Jordi és motiu d'una altra festivitat a la ciutat d'Alcoi, les festes de moros i cristians. Ximo Puig ha visitat la localitat per a participar un any més d'aquestes festes. El cap del Consell ha destacat que els moros i cristians d'Alcoi tenen una part de la nostra identitat, de les nostres arrels i també de la nostra cultura. Un any més, el president de la Generalitat, Ximo Puig, ha visitat Alcoi per a participar en les festes de moros i cristians. Durant la desfilada de l'entrada mora, el cap del Consell ha afirmat que aquesta celebració és molt més que una festa. Si parlem del que significa moros i cristians d'Alcoi, significa molt més d'una festa, ho he dit abans, significa l'expressió col·lectiva d'un sentiment, d'una cultura, i a més té una translació nacional, internacional, que va molt més enllà del que seria una festa habitual. El president ha estat acompanyat per l'alcalde d'Alcoi, Antonio Francesc, el conseller d'Economia, Rafael Climent, i el conseller d'Hisenda, Vicent Soler. Amb ells ha gaudit d'un espectacle ple de música i color, que segons Puig és únic en el món. Festes hi ha moltes al món, però festa en autenticitat, en la fortalesa, en el sentiment dels moros i cristians d'Alcoi ja no hi ha tantes.
Visites i tallers especials de l'exposició Els nostres dinosaures, que reuneix les principals trobades paleontològiques de la Comunitat Valenciana amb rèpliques de fins a 20 metres de longitud, experiments al museu, planetari en directe en l'hemisfèric i fins a dormir una nit amb taurons en l'oceanogràfic. Són algunes de les activitats de la pròxima Escola d'Estiu de la Ciutat de les Arts i les Ciències. Totes les persones interessades poden reservar ja al 96 197 46 86 i en el correu reserves@cac.es. El primer torn de l'escola serà la setmana del 26 al 30 de juny, el segon torn del 3 al 7 de juliol i un tercer torn del 10 al 14 de juliol. Sota el lema Científics del Futur, la Ciutat de les Arts i les Ciències ha preparat un complet programa educatiu que enguany gira entorn de la ciència de la paleontologia perquè els xiquets aprenguen mentre es diverteixen aquest estiu en les instal·lacions de l'hemisfèric, l'Umbracle, el Museu de les Ciències i l'Oceanogràfic. I canviem d'assumpte. Cap de setmana intens per als atletes que van participar en la 6a edició del Penyagolosa Trails. A tots ells els esperaven 115 quilòmetres de recorregut per les muntanyes de la província de Castelló. El passat dissabte, a les 12 de la nit, va tindre lloc l'arrencada de la 6a edició del Penyagolosa Trail. Els atletes participants van eixir des de les pistes d'atletisme de la Universitat Jaume I. Després de 12 hores d'esforç i temperatures que van aplegar fins a baix zero per la zona de la meta, Tim Olson es proclamava campió de la carrera que començava a la ciutat de Castelló i acabava a Sant Joan del Penyagolosa, corrent d'aquesta forma 115 quilòmetres. Per altra banda, en la carrera femenina, Gemma Arenas va vèncer després d'una lluita contínua amb Mercedes Pila. El traçat d'aquesta carrera és amb un desnivell net positiu, ja que s'endinsa per l'interior de la província en busca del santuari de Sant Joan de Penyagolosa, corrent durant més de 12 hores les muntanyes que separen l'eixida i la meta. D'aquesta forma, la Diputació de Castelló va coordinar amb el Consorci Provincial de Bombers un dispositiu especial que va comptar amb prop de 80 efectius entre bombers i integrants del Servei de Protecció Civil. A més, es va instal·lar a Vistabella una unitat mòbil de coordinació des de la que es va coordinar en tot moment el dispositiu de seguretat de la carrera i que es va complementar amb 3 unitats de bombers forestals. Bé, jo crec que la Marató i Mitja i la CCP, Penyagolosa Trails, són la constatació de que Castelló és el millor escenari esportiu per a la pràctica de qualsevol disciplina, especialment aquelles que combinen la integració en el territori, com és la carrera, les curses de muntanya. Crec que la internacionalitat que s'ha alcançat, la repercussió nacional, el fet de que tota la província avui estigui vibrant amb aquesta carrera, ve a constatar que som un territori extraordinari per a la pràctica de l'esport i que des del govern provincial anem en la direcció que toca quan apostem per l'esport com una via no només de crear bons i saludables valors en les persones, sinó també de potenciar la vera turística i fer que molta gent ens conegui. Més coses. La Diputació de Castelló ha organitzat durant aquest cap de setmana la Gran Festa de la Música Provincial, en la qual han participat prop de 500 músics. L'Auditori i Palau de Congressos de Castelló han acollit aquest diumenge el 40è Certament Provincial de Bandes de Música, en el qual s'han donat cita centenars d'aficionats de la música. El vicepresident i diputat de Cultura, Vicent Sales, va participar en la segona jornada d'un certamen que ha reunit a més de mig miler de músics castellonencs de fins a 8 societats musicals. Així, després que en la vesprada del dissabte l'agrupació musicultural Verge de Loreto de Begís s'alçara amb el primer premi en la quarta secció i en la tercera secció la Unió Musical Valldeuixense de la Vall d'Uixó, aquest diumenge l'auditori es va omplir amb la música de les dues primeres seccions. En segona secció, la Societat Unió Musical Santa Cecília de Moncofa es va fer amb el triomf per davant de l'agrupació musical Vila de Càlig i la Unió Musical de Betxí. Per altra banda, la Unió Musical Santa Cecília d'Onda va ser l'encarregada de posar la nota final de la 40a edició del certamen en la primera secció amb el pas doble Torre Blanqueries, homenatge a Joaquim Sorolla i l'obra obligada El sombrero de tres picos. La nostra província sumarà una nova font d'oportunitats per a reforçar la seva projecció turística a l'estranger. Ho farà gràcies a que Tour Operadors de Bielorússia hagin confirmat la seva intenció de comercialitzar la província com a destinació mitjançant vols xàrter directes a l'aeroport de Castelló.
La Diputació convertirà Bielorússia en un nou mercat emissor de turistes per a Castelló. L'ambiciosa campanya de promoció turística es materialitzarà a partir de setembre, després que diferents teuroperadors del país de l'est d'Europa hagin confirmat la seva intenció de comercialitzar la província com a destinació, mitjançant vols xàrter directes a l'aeroport de Castelló. D'aquesta manera, la província sumarà una nova font d'oportunitats per a reforçar la seva projecció turística en l'estranger i ho farà després que el Patronat Provincial de Turisme estiga descobrint l'inesgotable patrimoni històric, natural, gastronòmic i cultural que ofereix Castelló, mitjançant un viatge de familiarització amb prescriptors de Bielorússia. Així ho ha confirmat el vicepresident i diputat de Turisme, Andrés Martínez. A més, l'administració provincial reforça l'aeroport de Castelló com la infraestructura clau que ja és per al desenvolupament i impuls de la província. Aquest cap de setmana, Vila-real ha sigut més andalusa que mai. La cinquena edició de la Fira d'Abril ha omplit els carrers de música, balls de sevillanes, desfilades de roba flamenca o exhibicions de cavalls. Aquest cap de setmana, Vila-real s'ha vestit de sevillana amb motiu de la cinquena Fira d'Abril, organitzada per l'Associació Cultural Andalusa de Vila-real amb la col·laboració de l'Ajuntament. Amb la inauguració realitzada el passat divendres amb l'encesa de l'enllumenat a la plaça de la Panderola, començava un cap de setmana ple de les activitats més tradicionals de la terra andalusa. Actuacions musicals, balls tradicionals, vestits flamencs, color, tradició i, sobretot, molta alegria han inundat la plaça de la Panderola durant el cap de setmana. Conchi González, presidenta de l'associació, ha agraït a la població i a l'Ajuntament la col·laboració que any rere any han ficat tots per a que aquesta festa siga possible a Vila-real. Ahir, la fira es va acomiadar fins l'any que ve amb el ja tradicional espectacle equestre amb el que cavalls i xenets mostraren l'experiència, el treball i l'elegància que comporta un espectacle d'aquesta mesura. Un any més, els veïns de Vila-real procedents de les terres andaluses han pogut viure per 3 dies les tradicions de la seva terra. I no s'estranyen si a partir d'este dilluns s'han vist agents de la policia local de Vila-real a les rotondes. Fins al proper 5 de maig han posat en marxa una campanya per a formar i informar als conductors de com hi ha que circular correctament dins de les rotondes. Els agents observaran les possibles infraccions, detindran el vehicle i informaran el conductor de quina ha sigut la infracció i com hauria d'haver actuat. L'Àrea de Seguretat Vial de la Policia Local de Vila-real engegarà avui dilluns 24 d'abril fins al 5 de maig la tercera campanya circulant segur en rotonde, amb l'objectiu de formar i informar tots els conductors de Vila-real a circular correctament en les rotondes. Aquesta acció divulgativa persegueix conscienciar als ciutadans de l'ús correcte de les glorietes i contribuir a la reducció de l'accidentalitat en aquests elements de regulació del trànsit. Els agents observaran les possibles infraccions, detindran el vehicle i informaran el conductor de quina ha sigut l'infracció i com hauria d'haver actuat. El regidor de Seguretat Ciutadana, Javier Serralbo, recorda que la iniciativa ja es va dur a terme el 2013 i 2015 i considera que és necessari tornar a portar-la al carrer, ja que, malgrat la proliferació de glorietes, existeix un profund desconeixement de com usar-les entre els conductors, per la qual cosa es tracta d'informar en persona, però també a través de l'edició de fullets. Parlem ara d'Almassora. La Junta Local de Festes de la Ciutat ultima el tancament del programa d'actes en honor a Santa Quitèria, que passarà per Junta de Govern amb el lema «No facis tracte amb el maltracte». El popular llibret contindrà missatges contra la violència sexista al mateix temps que llançarà consignes a favor del respecte cap al mobiliari urbà i contra l'alcohol i les drogues. La regidora de Festes, Isladis Falcó, ha confirmat la intenció del seu equip d'aprofitar l'edició i distribuir més de 4.000 exemplars per a emetre missatges que reproven conductes violentes. Per això, els llibrets amb la programació d'actes de Santa Quitèria mantindran les consignes contra el maltractament amb la invitació a cridar al 016 en cas de presenciar alguna agressió de gènere o el missatge «No deixes que l'alcohol i les drogues t'arruïnen les festes». No són els únics lemes que apareixeran en un programa editat en castellà i valencià que també recordarà als veïns la necessitat de respectar el descans de la ciutadania, així com el mobiliari urbà. El llibret, que començarà a repartir-se el dimarts 9 de maig, anirà acompanyat d'un regal per als veïns, en el qual el protagonista serà el lema contra la violència de gènere.
I d'Almassora anem cap a Onda. L'Ajuntament, liderat pel seu alcalde, Ximo Huguet, ha renovat el conveni amb Onda Centre Comercial amb l'objectiu de continuar generant l'activitat econòmica i potenciar l'ocupació local. Per això, des de l'àrea de dinamització econòmica que gestiona el tinent d'alcalde Àngel Badenas, el consistori destina 29.000 euros a la posada en marxa de diverses iniciatives que tindran lloc al llarg de l'any. Amb dues parts s'han compromès a organitzar una constant labor formativa i de promoció professional entre els afiliats de l'entitat. L'Ajuntament de Xóvar reduirà la meitat l'impost de béns immobles i ho farà fins al mínim legal establert, és a dir, el tipus impositiu serà del 0,4% del valor cadastral de l'immoble enfront del 0,8% que es venia aplicant fins ara. Según se aprobó en el Pleno Extraordinario celebrado la semana pasada en Xóvar, a partir del próximo ejercicio fiscal, el Ayuntamiento de Xóvar reducirá el tipo impositivo del impuesto de bienes inmuebles hasta el mínimo legal establecido. Es decir, el tipo impositivo será del 0,4% del valor catastral del inmueble, frente al 0,8% que se venía aplicando hasta ahora, lo que supone que los vecinos pagarán solamente la mitad de lo que pagan actualmente. Los concejales del Grupo Socialista, ante el desconocimiento y la pasividad del equipo de gobierno en esta materia, decidieron tomar la iniciativa solicitando incluso un pleno extraordinario para aprobar esta rebaja de impuestos, ya que la buena situación económica del ayuntamiento hace posible esta mejora para los bolsillos de los contribuyentes del impuesto de bienes inmuebles. Cabe recordar que el equipo de gobierno se opuso a esta medida y votaron en contra de rebajar el IBI en el último pleno ordinario, donde se aprobaron los presupuestos. En ese pleno, el Grupo Municipal Socialista ya puso de manifiesto el elevado porcentaje que se venía aplicando y se propuso reducir el tipo impositivo para que los vecinos no tuvieran que pagar tanto por el impuesto de bienes rústicos y urbanos. Sin embargo, los concejales del Partido Popular votaron en contra de la rebaja. Según el concejal socialista Jorge Picó, la intención del Grupo Socialista fue que esta reducción de los impuestos se pudiera aplicar para el presente ejercicio. Por eso se tuvo que solicitar un pleno extraordinario con la pretensión de que esta mejora se pudiera aprobar lo antes posible, más aún después de que en el pleno del pasado mes de febrero no se aplicara esta reducción por el voto en contra de la alcaldía y el equipo de gobierno. Con esta actitud de la alcaldía, puntualizó Picó, los vecinos se verán seriamente perjudicados este año, ya que cuando paguen los impuestos en este ejercicio todavía no se aplicará la reducción e incluso pagarán hasta un 8% más que el año anterior, ya que debido a las medidas del Ministerio de Hacienda, el denominado catastrazo de Montoro, implica una subida de los valores catastrales y son todos los vecinos los que pagarán esta subida. Gracias a la iniciativa de los concejales socialistas, el año próximo los pagos del impuesto de bienes inmuebles se verán reducidos a la mitad y además se fraccionará y se pagará en dos plazos para que todavía resulte más cómodo de abonar. Con relación al impuesto de rústica, que también queda reducido al mínimo establecido por la ley, también se planteó que no se cobren los recibos de un importe inferior a 10 euros, con lo cual este impuesto quedará prácticamente desaparecido. Desde el Grupo Municipal Socialista se considera que desde el Ayuntamiento es necesario mantener las mejores condiciones de vida en el municipio, intentando situar a los vecinos como la máxima prioridad. I moment per a veure què ha passat a la resta de poblacions i comarques de la Comunitat Valenciana. L'Ajuntament de Xàtiva finalment costejarà les quatre primeres propostes més votades dins del procés Decideix Xàtiva, malgrat superar el límit d'inversió de 250.000 euros inicials. La quarta d'elles, Pas de Vianants Segurs entre el McDonald's i Family Cash, es qualifica de prioritària en tema de seguretat vial. L'alcalde de Xàtiva, Roger Cerdà, ha anunciat que la quarta proposta més votada dins del procés de pressupostos participatius, el pas de vianants entre McDonald's i Family Cash, serà costejada finalment per l'Ajuntament, ja que evidencia una demanda dels veïns en tema de seguretat vial.
Bueno, la quarta més votada és una proposta que en principi el que planteja és un tema de seguretat, és millorar la seguretat en la zona de la rotonda de la Nacional 340, de la rotonda principal, i que hi hagi un pas de peatón segur. Per tant, jo crec que amb independència de que estiga o no estiga en els pressupostos d'enguany, de cara a l'any que ve, dona que és una proposta de matèria de seguretat, pues, se té que assumir per part de l'Ajuntament i així ho farem. Seran, per tant, 4 els projectes que es duran a terme, els 3 inicialment previstos, que tot i així ja superaven el límit d'inversió de 250.000 euros. La coberta de la piscina de la Ciutat de l'Esport, la construcció del Centre Cultural i Esportiu de Sant Pere i la instal·lació del Centre Social Juvenil de Bumasaifa sumaven un total de 272.000 euros. L'excés del pressupost és mínim, perquè estiguem parlant d'un increment de les tres propostes que està al voltant dels 22.000 euros més de lo que hi havia previst inicialment. Donar que la primera de les propostes damunt és la més barata en este cas, la que té un cost menor de 22.000 euros, pues la intenció de l'Ajuntament és complementar els pressupostos destinats a pressupostos participatius i que se puguen portar a terme les tres propostes més votades. N'hi ha alguns que estan més desenvolupats, concretament el de Centre Juvenil de Bumasaifa, ja està el projecte fet per part de l'Ajuntament, ja n'hi havia un projecte. Per part del Centre de Sant Pere hi ha un projecte, un avantprojecte que s'ha fet per part d'alguna de les persones que ha col·laborat en l'elaboració del mateix. I després, bueno, el tema del cobriment de la piscina, de lo que se tracta és d'encarregar la redacció del projecte i per tant pues, ara iniciem el procés per a la licitació del mateix. I els contem que la Torre de les Caletes de Benidorm, situada en el Parc Natural de Serra Gelada, lluirà les seues millors gales per a la temporada d'estiu, ja que des del govern central es va dur a terme una inversió de 350.000 euros per a recuperar i evitar la deterioració d'aquest bé d'interès cultural. La Dirección Provincial de Costas, dependiente del Ministerio de Medio Ambiente, va a invertir 350.000 euros en la consolidación de la Torre Vigía de los Caletes y del acantilado de la Punta del Cavall, ambos enclavados dentro del Parque Natural de la Serra Gelada. En esta zona ya se han estado realizando una serie de excavaciones arqueológicas tanto en la torre como en sus inmediaciones, y estos trabajos han permitido recuperar mampostería desprendida de la torre, que se usará justamente para la consolidación de la construcción, fechada en el siglo XVI y declarada bien de interés cultural en 1996. Se ha señalado que no se va a reconstruir la torre puesto que falta documentación sobre cómo era y, por tanto, cualquier intervención en este sentido sería falsear lo que había. De ahí que la rehabilitación vaya a consistir en la recuperación de la torre en su estado actual en lugar de en una reconstrucción al estado ideal. Su proximidad, como podéis ver, al mar, porque se encuentra en el cantil del acantilado, a escasos metros del mar, prácticamente unos 63 metros, hace que en el paso de los años pues haya sufrido un gran deterioro, lo que hace necesario que se solucione sus problemas estructurales pues antes de que fuera demasiado tarde y que se pudiera producir una pérdida de este bien cultural. La obra de restauración o de consolidación de esta torre no tendría sentido si no se hace una restauración o consolidación integral, no solo de la torre, sino también del acantilado. Con esta actuación, en la torre va a evitarse el deterioro y se van a consolidar todas las grietas para evitar que vayan a más. El plazo de ejecución de esta actuación es de 3 meses. Una inversión que el seu plaç de ejecución es del voltant de 3 meses. Ya se han iniciado las obras en la torre de les Caletes en este valle de arqueología que están fent-se ara mateixa. Y lo que volem es que esta torre de les Caletes, que es muy visitada a través de la vía que s'accedís, hi ha muchísima gente, muchos turistas, muchos visitantes que vienen pues, a caminar, a hacer senderismo, a visitar les excel·lències i qualitat, tot el que són les vistes i la qualitat i actiu paisatgístic d'aquest enclave de la Serra Natural de la Serra Gelada, el Parc Natural de Serra Gelada, i en aquest sentit dir que la nostra intenció és que estigui ja aquest estiu acabada el que és la rehabilitació de la Torre de les Caletes i que és un compromís per part del govern d'Espanya, el que és Benidorm, les seues platges, el seu patrimoni cultural i històric i la Torre de les Caletes, i és una inversió pues destacable i en aquest sentit poden gaudir tots els turistes i visitants d'una excel·lència més d'una ciutat icono com dia abans com és Benidorm. L'artista i doctor en Belles Arts Vicente Ferrero, únic alacantí membre del Consell Valencià de Cultura, ha sigut guardonat amb el Premi Nacional Cultura Viva en l'apartat d'Escultura. El Consell Superior de Recerques Científiques de Madrid ha otorgat a l'escultor banyerense
Vicent Ferrero el Premi Nacional d'Escultura Cultura Viva 2017. El jurat de la 26a edició dels Premis Cultura Viva va coincidir el premi per la seva trajectòria professional i artística al llarg dels anys. El Cultura Viva és un premi de prestigi que reserva institucions o personalitats amb trajectòries exemplars en qualsevol àrea cultural, científica, artística o educativa. Vicent Ferrero, nascut a Banyeres de Mariola, però afincat a la vila d'Ibi, té monuments artístics per tot arreu, a Ibi, a Monòver, a Petrer, a Alcoi, a Alacant, a València, a Nules, a Vilafamés. En definitiva, els premis ben reconeguts d'un gran artista alacantí. El premi l'arreplegarà el proper 30 de juny al Real Conservatori Superior de Música de Madrid. Un jurat prestigiós serà l'encarregat de donar-li el guardó a un home nascut en 1944 i que tota la seva vida l'ha dedicat al món de l'escultura. I temps per a parlar de tota la informació esportiva com cada dia de la mà del nostre company Miguel García. I Miguel, este dilluns anem a començar parlant d'aixa victòria in extremis del Villarreal. Hola Marta, què tal? Sí, així és. I és que Cédric Bacambu li tira una mà al seu equip i fa que sume 3 punts i s'apropi als objectius europeus. El partit acaba 2-1 i el Leganés se'n va anar de l'Estadi de la Ceràmica enfadat i amb raó. Aquesta és la jugada polèmica del partit. Últim sospir i Jonathan Dos Santos centra un baló al cor de l'àrea per a que Bacambu no arribi amb el cap, però sí amb la mà, i despiste a Herrerín, marcant el segon per al Villarreal. La mà és clara i no hi ha discussió. Bacambu va enganyar a tots els àrbitres i el gol va pujar al marcador. Per tant, el Villarreal va sumar 3 punts que no mereixia. En un partit on una altra volta no va brillar el joc del submarí. Yo no lo he visto aún, pero sí que he oído los comentarios y bueno, cuando lo vea, nosotros creo que hemos, en ese sentido, si hay algo que hemos tenido siempre es una línea en la que hemos sido muchas veces perjudicados y nos mantuvimos al margen del árbitro y en este caso, aunque no lo haya visto, si nos ha beneficiado, la línea va a ser la misma. Es bueno, pues entender que es parte del fútbol, como lo entendimos cuando fuimos perjudicados, que hemos sido muchas más veces que beneficiados. Paraules més que clares de Fran Escrivà, que es manté al marge d'opinar dels àrbitres. A voltes perjudiquen i a voltes ajuden. I en referència al partit, va començar portant la iniciativa el Villarreal, en aquesta jugada de Manu Trigueros, que filtra la pilota a Sansone, però el tir de l'italià se'n va per fora de la porteria de Iago Herrerín. En la següent jugada, contestació del Leganés, un poc d'embolic en l'àrea, però Siobas aconsegueix connectar amb la pilota i Andrés Fernández rebutja l'esfèric. I ja en la segona meitat, Bruno li la dona a Soriano, l'italià Pere Soldado, que amb el tacó li la dona a Bacambu perquè es doni la volta i amb la seva cama dreta anota el primer en el marcador. Bon gol del davanter congolany del Villarreal, que amb un toc es desfà del central, es perfila i marca. A partir d'aquest moment, el Leganés comença a tindre protagonisme en el joc i té aquesta de les botes d'Eric Morán, però Andrés Fernández vola per impedir el gol. Paradón del Murcià, que no va poder fer res en la següent acció, on Miguel Ángel Guerrero, completament de soles, recull un baló dins l'àrea i perfora la xarxa grogueta. Últim minut de partit i el Leganés havia empatat el duel. Però va eixir la mà de Bacambu perquè en el temps de descompte, després del centre de Jonathan Dos Santos dins l'àrea, marcarà el segon per al conjunt groguet. Per tant, victòria polèmica del submarí que fa que mantingui la cinquena plaça amb 57 punts. Ja comentàvem la setmana passada amb les paraules de Mario que Europa passa per guanyar els partits a casa. Com a visitants, el calendari està complicat. I demà, a les 9:30 de la nit, primera cita de pes per al submarí. Visita el Calderón per medir-se a l'Atleti de Madrid, un equip que està lluitant per la zona Champions per a tercera plaça de la Lliga Santander. En l'estadi de la Ceràmica, els de Fran Escrivà es van endur els 3 punts en un encontre amb bon futbol i molts gols. Volem que passa demà a terres madrilenyes. Continuem amb més futbol. Parlem ara del València, que no va poder aconseguir la victòria contra el Màlaga en la Rosaleda. Perd per 2-0.
Mala sort per als de Boro, que van veure com Recio en minut 36 de partida amb aquesta cabotada en l'àrea menuda. I minuts més tard, Sandro en l'ajuda de Mangala posaven el 2-0 en el marcador, fet molt complicat la remuntada taronja en la Rosaleda. Anem a escoltar a Boro. El rival també juega, que el Málaga ha estado bien posicionado, que nosotros hemos intentado defender con orden y bueno, pues cuando mejor estábamos ha venido el gol, ¿no? Con esa ventaja, pues el Málaga ha sido mejor en esa primera parte. En la segunda yo creo que nosotros hemos sido superiores. Bueno, pues hay que pensar ya en el miércoles, sabíamos que iba a ser difícil y bueno, pues hay que seguir trabajando, no queda otra. Moment ara de parlar del Castelló, que torna a golejar. Guanya per 4-0 al Club Deportivo Almoradí. El gol de David Guinot des de l'àrea menuda, aquest altre també de Guinot en una cabotada després d'un córner, este altre de Ximo Forner des de la frontal de l'àrea i ja per últim aquest de Saúl Rojo, donen els 3 punts als de la Plana, que per fi aconsegueixen la quarta plaça, la zona de play-offs, després que el Novelda perguera contra l'Orihuela per 3-0. Temps ara de parlar de bàsquet. Comencem, com sempre, amb el València Bàsquet, que va acabar patint en la pista del Real Betis Energia Plus per acabar portant-se el partit i tornant a recuperar el liderat de la Lliga Endesa de manera provisional. Guanya per 85-90. Després d'una primera meitat igualada, 4 triples seguits en l'inici de la segona part van posar per davant de l'equip taronja i un parcial de 2-11 en l'últim quart va mantindre la renda valenciana. Quan l'equip verd i blanc va apretar al final amb 3 triples consecutius, Antoine Diod, amb una cistella providencial i una estadística perfecta des del tir lliure, va segellar el triomf per al València Bàsquet. El francès i Sané Meterio, amb 15 punts cadascun, van ser els més destacats en el costat taronja. I boníssimes notícies per al Tau Castelló, que per fi, matemàticament, mantenen la categoria en l'Ale Boro per a l'any que ve, a pesar de perdre contra el Marín Peixe Galego. Un equip ja sense objectius i pensant en l'Ale Plata l'any que ve. Un poc incomprensible, perden per 86-93. Un altre partit que se n'escapa en els últims instants i que va suposar que la festa de la permanència no es celebrarà com toca. Anem a escoltar a Toni Ten. A ver, creo que debería ser un día de muchísima fiesta y muchísima efusividad. Hay que valorar de manera extremadamente y extraordinariamente positiva el mantenernos en esta categoría. Y que a veces te salen las cosas mal, a veces bien y a veces muy bien. Pero que el poder estar en esta categoría es un éxito tremendo. Y hoy debería ser un día de fiesta por eso. Porque, bueno, a falta de una jornada la hemos logrado. Porque nuestra clasificación media y nuestro puesto medio ha sido el 12, el 13 toda la temporada. Porque no hemos entrado en puestos de descenso nunca. Seguramente hoy no lo vayamos a celebrar porque el partido ha sido lamentable, porque el partido ha sido de vergüenza. Yo siento vergüenza por el partido que hemos hecho cuando nos jugábamos la vida. Un poco enfada el técnico del Tau Castillo. Moment ara de parlar de futbol sala. El Peñíscola Rehab Medic per contra el Santiago Futsal per 4-0. Des del Baix Maestral no van poder remuntar el vol en terres gallegues en un partit marcat per la primerenca expulsió de Lucas Bolo. Situació que van aprofitar els locals per anotar 2 gols que van sentenciar pràcticament un marcador inusual per als interessos dels valencians. De totes formes, el club castellonenc, pas el que passe, serà 7è en els pròxims play-off per el títol. I amb la derrota del Peñíscola ens acomiadem per avui. Tornarem demà, Marta, amb més informació esportiva. Gràcies, Miguel, per tota aquesta informació esportiva. Demà tornem a més i ara li donem la paraula al nostre company Joan Soler. Com ell diu, la tele és el que té. Vostès ja saben que als Estats Units hi ha un lloc anomenat Silicon Valley on viuen més savis per metre quadrat dels que es poden trobar a cap lloc en tot l'univers. Són savis de tot el món, no tan sols americans, que es dediquen a la investigació i d'on deixen bona part els avanços de l'humanitat. Un dia d'aquesta setmana, un d'aquells savis va ser a la primera cadena de televisió espanyola on va soltar una perla monumental.
va dir l'Homenet, dintre 30 anys l'home serà immortal. Estarem capacitats per matar la mort. No feia cara de prendre-mos el pèl, ni tan sols era de broma. Ho va dir seriosament i no era 28 de desembre. Un es pot creure hores d'ara quasi tot, i en quasi tot entra, com no, la possibilitat que els burros volen. Si no ens podien creure conèixer fa un parell d'anys, parlar i veure'ns en temps real, entre un ciutadà d'Oceania amb un altre de Betxí, posem per cas, qualsevol cosa que ens compten ho hem de creure, de modo que venint de Silicon Valley ho donarem per descomptat. La llàstima és que un en 30 anys que són els que falten per trobar l'immortalitat, desafortunadament ja estarem criant malves. I fins ací el nostre informatiu d'avui. Els recordem que poden seguir informats a través de la nostra pàgina web www.noticies4.com. Moltes gràcies per la seva atenció i fins demà. Adéu.